fighting and trouble are my middle name. I was raised in the canebrake by an old mama lion. Can't know a high tall woman that can walk the line below 16. Ara comencem a fer un moment i veurem per segona vegada. Comenzamos. Tenemos un poco de controles, luego tenemos la misa. Avui també nosaltres rememorem que des del principi de la Quaresma, fa 40 dies, hem purificat el nostre cor per la penitència i les bones obres, per la caritat fraterna. Avui, molt a prop de la nit pasqual, ens reunim i inaugurem les festes de la mort i de la resurrecció de Crist. I fem commemorant la seva entrada a la ciutat de Jerusalem. Aquesta entrada simbolitza la seva arribada al regne del cel, després de la resurrecció. Hoy también nosotros nos alegramos de todos los judíos, cristianos, hijos de Dios. Tal vez nuestros padres cada año nos iban acercando al templo para bendecir y proclamar. Hoy somos tal vez nosotros ya los mayores y proclamamos a los niños con una cita anual hoy el domingo de Ramos. Este día tan bonito de familia lo vivamos también desde nuestra fe cristiana, cumpliendo con un sencillo gesto de aclamación a aquel que para la vida es Dios y aquel que nos acompaña en todos los momentos de nuestra vida. Ella ens acompanya en els moments bons, però també en les dificultats, en els moments de patiment i de creu. Per això avui nosaltres tornem a cantar, abans de començar, aquest càntic que ens recorda l'anada al temple de Jerusalem. Cantem, germans, hem arribat al temple del Senyor, amb Jesucrist, llorem al Pare entorn d'aquest altar. Vamos a escuchar el Evangelio de hoy, que es el de San Marcos. El Senyor sigui amb vosaltres. Lectura del Sant Evangeli segons Sant Marc. Quan s'acostaven a Jerusalem, vora Betfagé i Betània, cap a la muntanya de les Oliveres, Jesús envià 2 deixebles amb aquest encàrrec. Aneu al poble d'aquí i veieu que trobareu un poble, un pollí fermat, que ningú no ha muntat encara. Desligueu-lo i emporteu-vos-el. Si algú us preguntava per què ho feu, digueu que el Senyor ho necessita i us deixarà tornar. Ells se n'anaren i trobaren el burret fermat fora del portal d'una casa i el deslligaren. Alguns dels que hi eren els hi preguntaren: «Què feu? Per què desligueu aquest pollí?» Ells respongueren com havia dit Jesús i els deixaren fer. Molts estenien els mantells pel camí i altres ramatge que collien dels camps, palmes i oliveres, i els que el precedien o el seguien cridaven: «Hosana, beneït el qui ve en nom del Senyor, beneït el regne del nostre pare David, que està a punt d'arribar. Hosana a dalt del cel». Paraula del Senyor, lloança a vos, oh Crist. Ahora vamos todos nosotros a recibir la bendición también con las palmas y con las personas. Más que bendecir a las palmas, el Señor bendice a nosotros, a nuestras familias y a todos, especialmente a aquellos que se acercan hoy a recibir este símbolo del amor.